La consolda segurament no heu sentit a parlar. Per a alguns, és una herba gairebé màgica, capaç de soldar ossos trencats. Per a altres, en canvi, és un verí silenciós, un enemic del fetge. Com pot ser que una sola planta tingui dues reputacions tan radicalment oposades? Doncs en aquesta anàlisi separarem el gra de la palla, el mite de la ciència, per descobrir si la consolda és realment un remei o un perill amagat. Per entendre el fenomen de la consolda, primer hem de viatjar una mica en el temps. Aquesta cita del segle XVII de Nicholas Culpeper no és una simple anècdota, captura perfectament l'essència de la seva llegenda. Durant segles, la gent creia que era una mena de cola biològica, capaç de teixir i tornar a unir el cos. I els seus noms populars ja ens donen moltes pistes. El nom científic, Symphytum, ve del grec i vol dir créixer junts, però el més revelador de tots és herba de les soldadures. És una referència directíssima al seu ús de tota la vida per curar fractures. El seu propòsit estava literalment escrit en el seu nom. Però alerta que aquesta reputació no és només cosa de folklore o de contes de la vora del foc. Fem un viatge ràpid per la història per veure com d'important ha estat aquesta planta per a un munt de cultures diferents. Pensem-hi una mica. Des dels metges de l'antiga Grècia, que la feien servir per a les ferides de guerra, fins als colons que van anar a Amèrica i la tenien com un bàsic a la seva farmaciola casolana, la consulta ha estat una constant, un remei de confiança, durant més de 2.000 anys. D'acord, la part històrica és impressionant, sens dubte, però què passa avui dia? Què en diu la ciència moderna de tot plegat? Aquesta fama mil·lenària té alguna base real, sobretot quan parlem d'aplicar-la sobre la pell? Aquesta és la pregunta del milió, oi? Perquè, clar, una cosa és la tradició, el que s'ha dit sempre, i una altra de molt diferent són els assajos clínics controlats. Anem a veure si els laboratoris d'avui confirmen el que els herbolaris han estat dient durant segles. Doncs resulta que la ciència ha identificat, per dir-ho així, el trio d'asos de la consolda. Primer, la lantoïna, que és com el cap d'obra, fa que les cèl·lules es regeneren i que el teixit es repari més de pressa. Després tenim l'àcid rosmarínic, que actua com un antiinflamatori, baixant la inflor i calmant el dolor. I finalment, els tanins, que creen una capa protectora sobre la pell que està malmesa. Aquesta combinació és el secret de per què funciona també per via tòpica. I aquí tenim la prova definitiva, un estudi clínic que va enfrontar directament una crema de consolda amb el diclofenac, que és un gel antiinflamatori supercomú que es troba a qualsevol farmàcia. I els resultats? Doncs sorprenents. La consolda no només va estar a l'altura, sinó que el va superar en tots els aspectes. Va reduir més el dolor, va baixar més la inflor i, en general, els metges la van considerar més eficaç. Això ja són paraules majors. Gràcies a estudis com aquest, avui la ciència confirma que la consolda, usada de forma tòpica, funciona per a una llista ben clara de problemes, des de l'artrosi al genoll fins al mal d'esquena o als típics esquinços. La seva eficàcia està més que documentada i és tan segura que es pot fer servir fins i tot en nens a partir de 3 anys per a cops o blaus. Fins aquí tot sembla perfecte, oi? Una planta llegendària, amb el suport de la ciència, però la història de la consolda té un gir argumental molt fosc i perillós. Un que ha canviat radicalment la manera com la veiem avui dia. I aquí ve la gran paradoxa. Si és tan bona per fora, per què es considera tòxica per dins? Per què tants països en prohibeixen el consum? Doncs la resposta està amagada a la seva composició química. Aquí tenim els culpables, els alcaloides pirrolizidínics, o AP per abreujar. Aquest nom tan complicat amaga una realitat molt simple. Són verí per al fetge. Són substàncies hepatotòxiques. Quan s'ingereixen, ja sigui en tés, en càpsules o menjant les fulles directament, poden causar danys al fetge molt graus i a vegades irreversibles. I que quede clar que no estem parlant d'un risc teòric o d'una possibilitat remota. Les autoritats sanitàries de tot el món s'ho han pres molt seriosament. Aquesta advertència de l'Agència de Salut del Canadà és contundent i no deixa lloc a dubtes. El perill per al fetge és tan real que es desaconsella totalment el seu consum oral. Perquè es vegi la gravetat de l'assumpte, aquests són els símptomes que pot provocar un dany hepàtic causat per la consolda. Són senyals d'alerta molt seriosos que indiquen que el fetge està fallant, una situació que pot arribar a ser mortal. La conclusió és simple i no és negociable. La consolda no s'ha d'ingerir. Mai. Però espereu, que la història no s'acaba aquí. Després de la medicina i el verí, la consolda
ens té reservada una tercera vida, una faceta completament segura i, de fet, increïblement útil. Resulta que les mateixes propietats que la fan una planta tan potent des del punt de vista químic també la converteixen en un recurs extraordinari per a qualsevol persona que tingui un hort o un jardí. Aquesta planta és una autèntica fàbrica de nutrients. Les seves arrels són com una bomba que xuca minerals de capes molt profundes del sòl, on altres plantes no poden arribar. Després, concentra tots aquests nutrients a les fulles. Què passa quan les tallem? Doncs que podem fer un adub verd riquíssim, un activador de compost fantàstic o un fertilitzant líquid superpotent. És una eina de primera per a la jardineria ecològica. D'acord, hem fet tot el recorregut, hem vist la seva cara de senadora, la seva cara de verí i fins i tot el seu paper al jardí. Ara és el moment de posar-ho tot en ordre i arribar a un veredicte final i clar. El missatge final no podria ser més diàfan. Per a un ús extern sobre la pell que no estiga oberta, la consolda és un remei potent i amb una base científica sòlida, però per a l'ús intern és senzillament massa perillosa per les toxines que conté. Aquesta distinció, aquesta línia vermella entre l'ús tòpic i l'oral és absolutament crucial. Llavors, tornant a la pregunta inicial, remei miraculós o perill ocult? Doncs, com hem vist, la resposta és que és les dues coses. És un exemple perfecte de com una mateixa planta pot ser un sanador poderós o un verí perillós. Tot, absolutament tot, depèn de com es faci servir. I potser aquest és el gran aprenentatge. El poder de la natura exigeix coneixement i, sobretot, molt de respecte.